la presència de tots els mitjans presents per assistir a aquesta roda de premsa, que hem convocat amb l'única intenció de donar la versió oficial del que realment està passant a la data d'avui al nostre poble. La situació és clara i tots en sou sabedors, perquè d'una manera o una altra tots heu fet difusió. Els grups municipals de CiU, PSC i PP han unit esforços amb la finalitat de fer fora a l'actual equip de govern de l'Ajuntament d'Aitona. L'oposició clama justícia pel desgovern que, segons sembla, s'ha promogut en aquest Ajuntament. I s'estripen les vestidures aprofitant que ve Setmana Santa i tots tenen certa vena mística, perquè diuen que la situació en els veïns del poble és insostenible. Ara us presentarem els nostres arguments. El fet que els veïns demanessin un canvi tampoc és cert. El grup polític que ha promogut la moció ho demanava des del primer dia, però el gruix de la població realment està satisfeta a la manera com s'ha fet les coses des d'un vessant democràtic i amb la mentalitat oberta als suggeriments que se'ns ha fet arribar des de tots els punts de vista. La feina realitzada en aquest govern, entre les altres actuacions, podem destacar. Durant aquests 7 anys que hem estat a l'Ajuntament, s'ha fet els vestidors i el bar de les piscines municipals, cosa que està totalment desfeta. La gent s'ha vingut a canviar al poliesportiu. S'ha condicionat el camp de futbol, que pràcticament no es podia jugar. Han fet la llar d'infants, que tanta falta feia. Han fet l'otanatori, que també ho han trobat la gent molt bé. Han fet una plaça al casc antic, a la plaça Sant Gaetà. L'electrificació rural de Serradilla. Els pagesos poden tindre llum per fer els goters i els seus masís i tot. Han reactivat la biblioteca municipal, en què es fan cursos d'inglès, cursos d'informàtics. Han fet l'edifici, estem acabant ara ja, pràcticament està quasi acabat, l'edifici multifuncional, el qual a la primera planta hi ha el consultori metge, que és un consultori metge que pràcticament poden doblar la població, totes les comunitats de reg, l'oficina de la defensa vegetal, de la DV, i a la primera planta hi ha una sala d'actes amb 300 cadires, el qual poden fer teatre, cine, el que es vulgui. I a la segona planta hi ha 9 sales per a totes les associacions que vulguin, entre uns 45 i 50 metres quadrats. I llavors, al desembre del 2010, s'havia de començar a fer l'ampliació de la llar de jubilats, és a dir, fer el doble més gran del que és ara. El poble d'Aitona no vol una moció de censura a un any vista de les pròximes eleccions. El poble d'Aitona ja va expressar les seves preferències en els darrers comicis. La voluntat popular va voler donar la majoria absoluta, la majoria de vots, com a llista més votada, al grup d'Esquerra Republicana. Ara aquesta voluntat popular es veu sotmesa als capricis d'una persona que de manera unilateral i totalment egoista supedita els interessos del bé comú de tot el poble als interessos propis. No hi ha una base legal sòlida per a una moció de censura. I la prova més evident és que ni tan sols hi ha hagut un consens entre la candidatura del PSC del poble d'Aitona a l'hora de tirar-la endavant. No només no compten amb el suport del seu propi partit de Lleida, sinó que a més han fet fracassar un projecte de futur de cara a les pròximes eleccions municipals. I sobretot d'aquest senyor que no us enganya el seu posat d'home dialogant ni les seves paraules carregades de doble sentit. La realitat és aquesta. El grup d'Esquerra Republicana tenim la consciència tranquil·la per la feina que hem fet durant aquests 3 anys, i això no ens ho podrà prendre ningú. L'única cosa que lamentem és com s'han esdevingut els fets durant aquests últims dies i que no ens deixin d'acabar els projectes que ja havíem encetat amb tanta passió i empenta. I res més, gràcies a tots per la vostra paciència amb nosaltres, i no voldríem acomiadar-nos amb un trist adeu, sinó
més aviat es donarà a veure no poso altre en dir. Han donat una sèrie d'exemples en les obres fetes que jo crec que... No poso altre en dir. Vull dir, mai s'havia fet tantes obres durant 7 anys mentre hem estat Esquerra. Mai hi havia hagut una regidoria de tecnologies, mai hi havia hagut una regidoria de joventut, mai hi havia hagut un pla local de joventut, mai s'havia parlat amb el jovent i que el jovent expressés les seves inquietuds. Em sembla que per part de tots els regidors hi ha hagut feina feta i amb ganes. I a noves tecnologies puc assegurar que el poble està bastant per davant d'altres pobles i ciutats. En la reunió que fem al poble explicaré jo com a regidor de noves tecnologies la feina que s'ha fet a les nostres regidories i em sembla que ja podem quedar. Passareu a l'oposició. Quin paper fareu quan estigueu a l'oposició fins a les pròximes eleccions? Quin paper farem? Sí, el paper, el que no farem és oposició destructiva, que és el que estàvem fent fins ara els que estan a l'oposició, sinó el que farem és una oposició constructiva i vetllar que no facin les coses que, bueno, de fet al final ja s'ha vist el que ens cae, no? Vull dir, nosaltres les reunions de govern que fèiem les fèiem per escrit i les firmàvem tots. I llavors també teníem un diari amb totes les activitats que fèiem cada dia. Apuntàvem tot, les activitats que sortides, si anàvem a un puesto, si anava a Lleida, si anava a Barcelona, si tenia una visita, una visita. Vull dir, vam arribar fins al punt i dir, bueno, doncs escolta, ja ho farem per escrit perquè si no tenen recordes o dius que no mos estàs dient que no t'ho diguem, doncs almenys fem-ho per escrit d'aquesta manera que queda constància. Vull dir, això es pot comprovar, que estan els diaris, estan... Jo el que us he comentat, el que s'ha demostrat és que nosaltres treballem en un bloc, de que som sòlids i de que aquest senyor, l'única martingala, si em permeteu l'expressió, que ha intentat ha sigut aquesta, mirar de poder erradicar el govern des d'ell dins, i després ha passat a la segona opció, que no sé si la tirarà endavant aquest pròxim divendres a les 12 del migdia. I bé, nosaltres això és una galleta d'aigua freda, per dir-ho d'una manera. Estàvem governant, estàvem donant projectes endavant i en definitiva res més. Sí, que per part de Convergència, vull dir, les ganes de poder sempre hi han estat. Des del primer dia hem fet el que hem pogut de mil maneres per poder arribar a aquest punt que han arribat ara. Això està clar. Però a veure, vull dir, no ens hem d'enganyar. Aquestes coses, aquí, el que pot hi haure aquí no ho sabem. La gent diu moltes coses. Aquí intentem, jo prefereixo més no dir res. És una miqueteta, això és una miqueteta, tots ens hem quedat parats, ja es dona la sensació que aquí pot hi haure altres coses que no sé i es veuran un dia o l'altre. Però bueno, ja veieu que ni estan d'acord tot el grup municipal del PSC d'Aitona ni estan d'acord els de Lleida. Si s'hagués fet una cosa, si hagués fet 3 quartos o s'hagués fet un desfalc o s'hagués fet alguna cosa, doncs vale, però si aquí senzillament el que han fet és mirar de servir el poble i tirar endavant i buscar subvencions com més millor i no fer res més, això. I estem bastant sorpresos, la veritat, una mica decaiguts pel sentit aquest que dius, bueno, és allò que dius, és un comana comú que es fa un far de treballar i llavors no li reconeixen res, diuen, no, tu vas fora d'aquí que tu no has fet res. Això és el sentit aquest.